Bé, pues és, hem estat reunits, pues, gent que està per el canvi polític i el que hem estat reflexionant és com articular un discurs col·lectiu i unes propostes que vaig en inici camí del canvi, sabent ja que el Partit Popular ha perdut la majoria social i en el 2015 perdrà també la majoria electoral, pues ara es tracta de construir projectes il·lusionants i projectes en positiu de com volem els nostres municipis, de com volem el nostre país i, en definitiva, com volem la política, no? Que al final la política té que ser encaminada a que els poders públics generen les condicions per a la felicitat de tots els dies. És a dir, allò que li fa la vida més fàcil a la gent. I en aquest sentit hem parlat de serveis socials, hem parlat de sanitat, d'educació, de medi ambient, de com volem un canvi de model de producció que faci que la vida en aquest planeta siga sostenible i que tinga viabilitat en un futur. En fi, la veritat és que ha sigut molt profitós i hem parlat de molts temes i sobretot també que han transcendit la política, no? Que tenen que veure amb les necessitats humanes i com ens relacionem entre nosaltres i amb el medi, i això ho volem traslladar a la política.